Bona tarda, Consell de Territori i Sostenibilitat, president de la Fundació Banc de Sabadell, president del jurat, membres del jurat i coordinador de la taula de mostres, a tots els que esteu aquí, els que heu participat en la mostra internacional i els que no heu participat però també ens heu volgut acompanyar, benvinguts, com diem sempre, al Col·legi, la Casa dels Arquitectes i de l'Arquitectura a Barcelona. Avui és la Casa dels Arquitectes i de l'Arquitectura a Barcelona, però és la casa des de la que els arquitectes fan arquitectura al món. I a l'acte d'avui, i seré molt breu perquè voldríem dedicar tot el temps possible a transmetre, l'acte d'avui està plantejat perquè tots ens puguem veure, puguem copsar i ser conscients de fins a quin punt ja s'ha produït un canvi. Fa uns anys tots parlàvem d'internacionalització i avui ja no parlem d'internacionalització, ja estem al món, ja estem en el món, ja és acció internacional. Això és el que voldríem que quedés o que es veiés per sobre o en paral·lel a la presentació dels resultats de la mostra. La mostra, en tant que mostra d'arquitectura, té una condició de no premi. Tots estem acostumats als premis d'arquitectura, als premis que subratllen l'aportació personal, les aportacions específiques, allò que es diferencia dels altres. Les mostres pretenen just el contrari, no assenyalar allò que es diferencia dels altres, sinó que el que pretenen és mostrar allò que com ho tenim de positiu, de valuós, que ens serveix per construir millor el nostre país i avui el que veiem també és que pot servir per construir millor a la resta del món. Aquests són els valors que es volen transmetre a través de les mostres. Mostres que vam començar fent a comarques, en el territori, mostra que l'any passat va completar el mapa de Catalunya amb la mostra de Barcelona i mostres que avui acabem de completar el mapa global amb la mostra internacional, la mostra d'aquesta arquitectura feta pels arquitectes catalans arreu del món, insisteixo, des d'aquesta perspectiva, no la de subratllar l'excepcionalitat, sinó la de mostrar la qualitat conjunta, allò que a més segurament és propi de l'arquitectura catalana, no només l'excepcionalitat, sinó un talent que és un talent compartit, que és un talent que només s'entén com a part d'un ecosistema de talent, d'un conjunt de persones que treballant conjuntament són capaces de tenir unes referències comuns. Ho veurem amb la mostra, ho veurem amb els premis de la Fundació Banc de Sabadell, que assenyalen específicament recerca d'arquitectes catalans en l'àmbit internacional, i també ho veurem amb altres formes d'estar al món, amb la manera que tenen d'estar al món els arquitectes treballant a fora i amb la manera que tenim d'estar al món els arquitectes ensenyant a fora. No consumiré més temps, té ja la paraula per iniciar l'acte Cesc Camps, el coordinador de la taula de mostres i de la mostra internacional. Gràcies, Dagà. De fet, com deies, és la primera edició, les primeres edicions sempre són una mica més, costen una mica arrencar. Voldria donar les gràcies inicialment a les persones que ho han fet possible, al gabinet de comunicació del col·legi, crec que parlo en nom també de la Núria, que és la responsable de la mostra, a la Gemma Moles, al jurat, perquè els hi hem demanat molt poc temps fent moltes coses, i a la Fundació, per descomptat, la Fundació Banc Sabadell, perquè ens hem sentit molt ben acompanyats des del principi. Seguint amb el que deia el Degà, de fet, si de totes les excepcions que pot arribar a tenir la paraula mostra o mostrar, nosaltres en aquest cas n'agafaríem dues. Una és aquella que permet, en tant que mostra és exhibició, és exposició, ens permet veure les coses d'una manera determinada. És a dir, de fet, la taula de mostres el que fa és alimentar una gran base de dades en la que s'hi afegeixen treballs fets per arquitectes d'aquí a qualsevol lloc. En principi la geografia no té una importància transcendental, però sí que el fet de poder, en aquest cas, aquesta tria, és a dir, el que permet una base de dades és fer una tria i no una altra, és a dir, ensenyar allò que tu vols d'una manera determinada. I això és molt ric, aquesta manera de veure com la feina que s'està fent a fora del país es pot també ensenyar, es pot fer veure d'una manera determinada, ens semblava un projecte extraordinàriament atractiu. Què tenim ara mateix a les mans? Doncs tenim 73 obres presentades en aquesta edició, en 30 països, això vol dir que hem cobert els 5 continents,
i a més de tota mena, és a dir, hem tingut modalitats de les modalitats que cobreixen tot el ventall, diguem-ne, inclosa aquella que no té a veure necessàriament amb l'edificació, sinó que té a veure amb la recerca, amb la innovació, amb les ganes de desenvolupar i d'innovar en general, que això n'hi hem dit projectes, que és també és una part, diguem-ne, de la taula de l'activitat Elecció Mostres, que permetrà també fer visibles, com dèiem abans, els altres treballs que no són necessàriament vinculats a l'edificació. I dintre d'aquestes 73 obres s'han repartit en 24 d'elles no residencials, 16 residencials, 7 intervencions en paisatges i espais urbans, 7 intervencions parcials en interior o exterior, 3 intervencions d'urbanisme i planejament i 16 treballs vinculats amb el Premi Fundació Banc Sabadell, que té a veure amb el que us deia, la innovació no necessàriament vinculada a l'edificació. 30 països, com us deia. Estem molt contents. I ara ve l'altra excepció que utilitzem de mostra, que seria aquella que permet mostrar un retall, un exemple, un trosset d'un tot més gran. En aquest cas, tenim consciència de que sent la primera edició és bastant així, és a dir, aspirem a que les properes edicions aquest retall sigui una mica més ampli i per tant no sigui tan retall, sinó vagi perdent la condició de retall i acabi sent una visió el més completa possible. En aquest sentit, el que farem a partir d'ara, perquè ens sembla que és una qüestió necessària, és que no tant com centrar la mostra en un període de temps determinat en el que ens intervindrà un jurat amb unes valoracions, etcètera, sinó no acotar tant el temps i permetre que la base de dades que recollirà aquests treballs, que recull aquests treballs internacionals, estigui permanentment obert. Això ara mateix ho desenvoluparem en les properes setmanes, però la idea seria que no ho constrenyim tant en períodes de temps determinats, sinó que sigui obert i que tothom pugui inscriure's independentment del moment en què més o menys es faci la foto fixa i es decideixi doncs, a valorar per part d'un jurat. Aquesta és la idea. Bé, a partir d'ara podem continuar, en tot cas m'agradaria passar la paraula al senyor Miquel Molins, que és el president de la Fundació Banc Sabadell, perquè ens expliqués una mica el vostre rol, diguem-ne, dintre de la taula pel que fa a aquest premi. Doncs, honorable conseller, degà, Josep Lluís, Cesc, amigues i amics, que n'hi ha bastants a la sala, a pesar de que no sigui arquitecte, però que n'hi ha bastants. Explicar molt breument, perquè m'heu donat 2 minuts i no consumiré ni els 2 minuts. En tot cas, tal com ha dit el degà, si la mostra es planteja en termes de dir premiar o reconèixer l'esforç d'internacionalització i el talent per aconseguir, més enllà de les fronteres de l'Estat, l'excel·lència des del punt de vista arquitectònic, el Premi Banc Sabadell es plantejava en el terreny aquest, sumar, que ja es pressuposa tot el treball arquitectònic, però en aquest cas amb gent jove, amb arquitectes menors, em sembla que són de 45 anys, un treball suplementari d'investigació. Per tant, sumar el talent i la qualitat, diguem-ne, de l'arquitectònica, aquest contingut en recerca i en experimentació. És a dir, és evident que tot talent, insisteixo, que tot talent suposa aquesta recerca, però no sempre, diguem-ne, la recerca té que veure amb la innovació. I per tant, el premi el plantejàvem, i al igual que fem amb altres premis en el camp de la biomedicina o de l'economia, pensat, dirigit a un professional, diguem-ne, que no és emergent, que tampoc és consolidat, però que ja té un treball al darrere, que d'alguna manera fa una feina de lideratge en la seva pròpia professió i que, a més, continua en aquest esperit d'innovació dins de la recerca. Per tant, quan se'ns va presentar la qüestió de la mostra, vam dir que el nostre premi el pensàvem per aquest target, diguem-ne, de persones menors de 45 anys que, insisteixo, fora de les fronteres de l'Estat, no solament sumaven talent i excel·lència, sinó també capacitat de recerca i d'innovació. I aquest és el sentit del premi. Sé i comparteixo, suposo, amb molts de vosaltres, de que l'arquitectura no és capaç de canviar la vida. Això ja ho hem acabat, diguem-ne, en aquest sentit d'assumir, però en tot cas sí de respondre, diguem-ne, en el moment en què se suma talent i recerca, és capaç, diguem-ne, de respondre i de respondre bé a les noves necessitats que van sorgint constantment. Per tant, si és capaç de fer-la més agradable, més sostenible i, per què no, millor, doncs, aquest és el sentit del premi.
Molt bé, gràcies. El següent punt seria que l'arquitecte Joan Lluís Mateo, que ha sigut el president del jurat, ens pogués llegir l'acte o els comentaris que... Molt bé, honorable conseller, companys i companyes. Jo em procediré a llegir l'acte del jurat, bàsicament, que és a la següent. El jurat de la primera mostra d'arquitectura internacional catalana i premi, i alhora Premi Fundació Banc de Sabadell a la innovació, que està composat pels senyors Miquel Molins, president de la Fundació, el senyor José Antonio Martínez de la Peña, el senyor Robert Guadaña, el senyor Xavier Vendrell, a través de Skype, la senyora Bet Campdeferro, però molt eficaçment, per altra banda, molt eficaçment, la senyora Bet Campdeferro, el senyor Jaume Prat i jo mateix, reunits el 28 de gener a Barcelona, acorden. Valorar especialment la quantitat i qualitat de propostes presentades i també la varietat de temes i cultures on els arquitectes catalans estan presents proposant projectes i construint-los. L'experiència de l'arquitectura catalana recollida en aquesta mostra ens recorda que la nostra cultura arquitectònica ha estat alhora lligada a un territori, però també ha estat capaç d'establir un diàleg actiu amb el seu exterior, amb la cultura arquitectònica internacional. El món contemporani i la globalització plantegen reptes i possibilitats extraordinàries dels que aquesta primera mostra d'arquitectura internacional catalana assenyala unes propostes inicials d'actuació i aprofundir i ampliar, sens dubte, el futur. Sobre una mostra de 73 propostes corresponents a 30 països, el jurat ha decidit seleccionar els següents treballs. Sí, passarem a llegir, bueno, a anomenar, diguem-ne, els diferents seleccionats i, si sisplau, quan us sentiu cridats, bueno, hi ha alguns casos que els autors no són aquí perquè estan, precisament, viuen a fora i, per tant, no han pogut venir a recollir. Si podeu, us aneu aixecant i us anirem entregant els concretament, els dos primers, el primer és Casa B&B i el següent és Casa CLF, correspon a l'estudi Estudio Babo. És un estudi que està radicat a Argentina. No hem tingut confirmació de que vinguessin. El que farem també serà llegir un petit extracte de les notes, de les mateixes notes del jurat. En el cas de la Casa B&B, es valora el diàleg entre paisatge i arquitectura, particularment la lectura vertical, l'arrepoblament i l'expressió vertical de la imatge arquitectònica. Es destaca la síntesi espaial de les dues caixes paral·leles adjacents de diferents nivells i també el llenguatge auster dels materials. El següent treball és les cases CLF. Resulta d'interès la disposició en filera dels habitatges en relació al paisatge circundant, que permet que els patis individuals participin de la totalitat de l'espai obert. La volumetria dinàmica, atorgada per la pendent del sostre, es troba unitat a través de l'únic material d'envoltant, retornant al caràcter d'edifici únic a tres habitatges aparellats. El caràcter d'edifici únic. Sí. El següent treball és el pavelló de Río Blanco, a Guadalajara, Mèxic, estudi Carme Pinós. Si voleu venir, passar a recollir, sisplau. Que s'hauria d'aplaudir o no s'ha d'aplaudir? Oh, Se situa estratègicament en una elevació topogràfica sobre el terreny àrid de la regió de Guadalajara. Els seus murs petris i de disposició lliure apareixen com una condensació del sòl en què s'instal·len. La seva autonomia i direccionalitat generen un espai intersticial de geometria irregular capaç d'establir relacions de caràcter divers amb el lloc on se situa. La següent obra, Pieter Bredeplein, de Bonell i Gil Arquitectes. En principi, vale. Es
Es destaca l'adequació urbana del conjunt a les condicions existents, atorgant valor a la seqüència d'espais intermedis d'ús públic, de diferents formes i escales, de la plaça a la lògia i al carrer, cobrant rellevància els tipus d'edificis, edifici lineal que recompon la plaça i torretes en els ramats. Següent treball és Maison Book, el grup és, o els autors és Nu Book Nu, Núria Sabater, Matthew Bruquet. Es valora la geometria unitària en al·lusió a la topografia del solar, com també el caràcter únic de la caixa arquitectònica que organitza el programa en dues plantes de mida molt diferent, permetent recuperar el buit en alçada. La lectura vertical de les lames de fusta esborra les naturals diferències dels usos interiors, només interrompuda per obrir-se a l'exterior en l'àrea de menjador, garatge i terrasses. El següent treball, projecte de millora habitacional, Universitat Sense Fronteres, Sandra Bestrat, en Emili Ormies. Es destaca el valor social i cultural de l'arquitectura en tant que constructora d'hàbitat popular. Es valora el sentit d'austeritat com també la racionalització d'un sistema constructiu propi de la cultura del lloc amb l'afegit de la composició arquitectònica, on murs i cobertes formulen un joc dialèctic apropiat i ajustat a unes necessitats preestablertes. Següent treball. Edifici d'habitatge de protecció oficial. Aquest és el títol, no concret a més. Els autors són Pig Architects i David Crass. El tractament unitari de les plantes tipus permet unificar l'espai interior i exterior de la illa i porta els límits de la ciutat al cor d'una intervenció. Següent treball, Centre León Georges, autors Calderón Folk Sarsanedes, arquitectes. Ens havien anunciat que venien, però deu haver passat alguna cosa. Llegim en qualsevol cas l'extracte. El vell i el nou dialoguen de tu a tu des d'una distància còmoda, respectuosa. Les proporcions, els materials, el tractament dels espais permeten la reutilització i la posada en valor de les velles arquitectures, ara passades d'escala i dotades d'una segona vida que els permeti seguir formant teixit urbà amb dignitat. Següent treball, edifici d'apartaments de l'Universitat d'Econòmiques de Viena, Àustria. Estudi, Carme Pinost. El principal valor és la descomposició en diferents volums d'un programa repetitiu i homogeni. Aquesta operació permet una millor integració de l'edifici en el lloc, articulant espais públics a l'exterior i organitzant les circulacions a l'interior. Aquesta descomposició en diferents volums, així com el tractament de la façana, trenca la seva escala i el relaciona amb els edificis de l'entorn. Següent treball, Pavelló d'Espanya, l'exposició Universal de Xangai 2010, MBT Miralles Tallabue. La gran dosi de fantasia tant en la seva concepció volumètrica com en el seu desenvolupament interior, valors irrenunciables de l'obra d'arquitectura. Següent obra, Hospital Hedwigs Jorge a Berlín, autors Brullet de Luna Associats. Soldats. Gràcies. Ensenyament d'economia.
pacient és el mòdul, la generositat de les obertures, el tractament de l'espai públic, la proporció dels pavellons, la qualitat en l'enjardinament, l'estudi de les circulacions, aconsegueixen que l'arquitectura sigui més un instrument per la salut que un contenidor neutre per allotjar-hi un hospital. Següent obra, Escuela Técnica 508, autors Mario Correa, Arquitectura SLP. La rigidesa d'una planta modular, degut al programa, es trenca amb la creació d'uns patis des d'on s'organitza el projecte. Això permet que la llum natural i la relació amb l'exterior de tots els espais de l'escola es converteixin en els elements principals del projecte. Següent obra, Hospital Paramétrico de Puyo. Autors, Patricio Martínez, Maximià Torruella, Arquitectes SLP. Gran racionalitat, modèstia i claredat en el seu plantejament. Es valora el resultat obtingut de resolució d'una situació complexa a través d'elements simples. Aquest treball tampoc el recolliran perquè els seus autors estan a París, estan ubicats a París i per tant no el recolliran. Es tracta de la construcció d'un edifici demostratiu dels principis d'ecoconstrucció i els autors són Estudio 1984. Una intel·ligent relectura de la tradició, lliure de prejudicis, serveix de motor conceptual per a la recerca d'un hàbitat capaç d'establir relacions més sensates amb el medi. Especialment interessant el plantejament del caràcter completament renovable, en el sentit de fàcilment substituïble i reutilitzable dels materials que constitueixen l'edifici. El següent treball és La llar d'infants, l'AFI, d'Albert Faust, Madrid. Per a l'honestedat de l'edificació, l'edifici és l'expressió del que és i com s'ha construït. L'ús intel·ligent dels materials locals i sistemes constructius contemporanis crea un diàleg que es converteix en el propi llenguatge de l'edifici. Amb molt pocs recursos s'ha aconseguit molt. Següent treball, Centre d'Integració Escolar, Professional i Esportiva de Rimiquieta, Albert Faust, Madrid. En aquest cas, la valoració del jurat és exactament la mateixa que l'anterior i pensa que es defineix perfectament. Següent treball, extensió d'escola de música, autors Miralles Tallabue, MBT. Intervenció adequada per entendre quan la nova construcció entra en bona relació amb l'edificació existent. Següent treball, La caseta. Autors, Anna i Eugeni Bach. Que podria ser un simple divertiment de base familiar es converteix en un exercici especial, espaial, rigorós i complet. Les limitacions de l'autoconstrucció fomenten l'estudi profund de les tècniques i els materials locals. L'ampli espectre de possibles formes d'apropiació de l'espai en certifiquen la seva riquesa elemental. Ens trobem en un altre cas també d'un arquitecte que en aquest cas està ubicat a Suècia. El projecte es diu Norum's Room i l'autor és Terrassó Architecture, Joaquim Terrassó Climent. El comentari del jurat és per la seva claredat constructiva en l'ús del material i la volumetria.
següent treball és Hotel Casa Camper a Berlín, autor Jordi Tió Sauleda. Les habitacions sense espais servidors ni servits s'usen d'una manera lúdica, còmoda. La disposició de les zones d'aigua en façana, el tractament de la llum, converteixen tota la profunditat de l'edifici en la seva façana. Cada habitació, un conte. La vida, d'instruccions d'ús. La vida, instruccions d'ús. Següent treball, transformació urbana de l'avenida Hidalgo. Autors, Bandada Projectes SLPU. Iván Valero Fernández. La transformació de la secció del carrer permet baixar la intensitat del trànsit rodat. El disseny adequat del mobiliari urbà i la disposició de la vegetació retornen l'espai als veïns, tot reivindicant la condició de carrer, del carrer com a espai d'estar públic. El següent treball és Espais Públics Hafen City, EMBT Miralles Tallabue. Siéntate por aquí, Ana. És com el Nobel. Les línies dibuixant corbes de nivell, organitzant els espais... Les línies dibuixant corbes de nivell, organitzant els espais a través dels límits que formen mobiliari urbà, que canvien paviments i limiten vegetacions, la versatilitat del mètode emprat a l'hora de proporcionar espais públics diferents, la coherència formal del conjunt configuren una intervenció unitària i sensible a les característiques de cada un dels espais públics que la formen. Següent treball, remodelació de la plaça de la República i espais annexes. EMBA, Estudi Massip Bosch. El principal condicionant urbanístic de l'espai es converteix en el leitmotiv del projecte. La gran diferència topogràfica de la secció transversal s'aprofita per formar al vell mig de la plaça un mur de contenció moble que crea racons d'estar, terrasses i escales per salvar el desnivell, alhora que configura una imatge global unitària tan potent com tranquil·la. Següent treball, Piazza Mazzini, Office of Architecture in Barcelona, Carlos Ferreter. El paviment unitari unifica totes les funcions de l'espai, dotant-lo d'identitat i proporció, creant sensació de saló. Els diversos elements de mobiliari i la vegetació van especialitzant subtilment les diverses parts de l'espai en funció de les activitats a realitzar. Un altre treball, Plan especial de recuperació i gestió del Centro Histórico de Cajamarca, autor ERB Arquitectes Associats Eduard Rodríguez. Un brillant treball d'anàlisi donarà la possibilitat de remodelar el centre urbà amb tot el respecte que mereix la seva història. El que passaríem ara és a valorar aconseguir els premis, el premi Fundació Banc Sabadell. Sisplau, Josep Lluís Mateu, que s'hi pot llegir. Bé, un cop analitzades les 16 propostes presentades al Premi Fundació Banc de Sabadell a la innovació,
el jurat acorda per unanimitat atorgar el Premi a la Innovació ex aequo als dos projectes, als següents projectes, a dos projectes. En primer lloc seria el projecte que sota el nom Vic Zero o Vic O, no sé si és Vic Zero o Vic O, autors Coda, i el jurat valorat específicament, especialment aquest projecte com un valuós projecte de recerca tècnica, espacial i formal amb el marc d'un projecte de recerca universitària. I en segon lloc, el projecte de la Maison des Enfants Kambasaka, a l'interior d'un conjunt més ampli d'obres del mateix autor a Burkina Faso, de l'autor Albert Faust, com un projecte global d'interacció cultural generant projectes adequats, específics i alhora compartits en un context ple de dificultats i necessitats. El jurat entén que els projectes premiats són complementaris perquè tenen en comú un alt valor d'innovació i de compromís. S'entrega dels diplomes, Miquel Molina. Bé, passo la paraula. Hem donat per acabar la fase d'entrega de diplomes. Passo la paraula al degà, Lluís Comeron. Bé, avui es tractava i es tracta de mostrar el que estem fent els arquitectes catalans a fora, o el que estem fent en el nostre espai natural, que és aquest espai global que hem après en els últims anys. I el que fem té un component clar i segurament el més visible. Quan proposem projectes per construir fora, que és el que hem estat veient, té un component probablement molt menys conegut quan es fa recerca, però també té altres components, que és el que ara voldríem posar en valor. Hi ha centenars d'arquitectes catalans que estan treballant a fora i que també estan aportant, a base del seu treball, de la seva il·lusió i de la seva capacitat de mostrar com es fan les coses, com creiem que es poden fer les coses, de demostrar una professionalitat i una passió per la feina, estan també ajudant a construir aquest mapa del valor que té aquesta manera de fer les coses, aquesta visió sobre com construir el nostre entorn. I també, un quart component, també els arquitectes que estan ensenyant a ser arquitectes a altres arquitectes. Tenim com a mínim un parell de desenes de companys que en aquests moments estan impartint docència, que estan transmetent el nostre coneixement també a l'exterior. Amb un vídeo ara el que voldria més posar en valor i també portar avui aquí en aquesta sala aquestes altres maneres de mostrar, de promoure i de construir aquest referent d'arquitectura catalana al món. A la pregunta que em feu sobre quina és l'opinió que té l'arquitectura i els arquitectes catalans aquí a la ciutat, jo respondria que hi ha un cert desconeixement. Les converses d'entorn de l'arquitectura catalana sempre giren entorn a Gaudí, a l'Eixample, estimo que no tenim un coneixement profund de la climatologia quebequada, la climatologia canadenca i dels occidents que es passen aquí. No obstant això, sí que és veritat que pensen que estem molt preparats. Quan treballem amb ells, doncs veuen que tenim un coneixement tècnic profund. Ens queda seguir promocionant la nostra arquitectura, la nostra cultura arquitectònica allà on anem i que estem orgullosos de fer-ho. Manel Robeu, corresponsal COAC a Montreal, Canadà. Des del nord d'Espanya hi ha un reconeixement per l'arquitectura espanyola en general. Una distinció especial de Barcelona, com la ciutat, que crec únicament un turisticament és interessant. Com a descriure el turisme alemany, coneixen l'Espanya del seu patrimoni històric i Barcelona amb un modernisme de l'Atlàntic. Fer els arquitectes el coneixement de l'arquitectura espanyola i barcelonina és més profund. Reconeixen
sí. Ja que se'n deixi. Però per la dona, Cati, estàs sent la más inspiració per els caps que estan fent ara aquí a Rio de Janeiro, per veure l'any pròxim any al Museu Polític. Que això és tot, Sara Costa, responsable internacional. Urbanístic i arquitectònic estadounidenc o d'Austràlia, el nostre sistema de fe no és tan comú allà i llavors nosaltres no som tan específics i tan especialitzats com poden ser els americans o els com ho i llavors quan expliquem el que nosaltres fem, nosaltres podem una mica de tot, per canvi els Commonwealth intentant especialitzar-se en paisatgisme o en interiorisme o en estructures. És una llàstima que realment no coneguin la nostra arquitectura i el nostre urbanisme fins que vinguin aquí i ho vegin amb els seus ulls i vegin que realment és un urbanisme de qualitat i una arquitectura excel·lent. Soc el Jaime Torres, responsable del COAC a Adrià, de la Ràdio Saudita. Anys del segle anterior.
si hi ha algú més també que està, que és conegut aquí a la Xina, podríem dir la idea d'urbanisme de la ciutat de Barcelona encapçalada pel seu eixample, puc dir que ens queda moltíssima feina per fer. Hem de ser molt persistents i hem de treballar molt en aquest gran país que és la Xina perquè ens coneguin i ens reconeguin. Moltes gràcies. Oriol Veus, corresponsalia del COAC, Beijing. Aquí la escola d'arquitectura no dona un títol que t'exerceix. Permeta que sigui professionalment com passa a Catalunya o a Espanya, on és l'Estat qui et dona el títol d'arquitecte i el permet d'exercir, perquè és complet o requisit que passa en una universitat. Aquí les universitats et donen la formació que després et permet, després d'un procés d'un 3 o 4 anys, poder arribar a ser arquitecte licenciat. Qui dona el control i dona el tema de l'ascens d'arquitecte és el professor. La nostra educació que et permet tenir aquesta visió molt més àmplia i interrelacionada de tots els aspectes del disseny de l'UAC, que és un problema d'escales, fa que nosaltres siguem uns personatges una mica diferents. Ens permet una classe de tenir projectes, sempre amb una perspectiva que potser molt més professional, però a vegades podem donar classes de construcció, d'estructures i tenir aquesta visió més global de tot el tema que vol un disseny de l'espai. I el contacte a nivell amb els professors, també passen no tan sols per les hores de classe, sinó durant tot el dia. No per anar a l'escola un dissabte un diumenge, que hi ha abans d'una entrega de projectes, i tant, tots els són que han de treballar, però també en pau es converteix en la relació dels alumnes, com ells afronta, que és a part, sinó que tot el centre de joventó, i és un, però hi ha coses que m'ajuda molt, com aquesta visió més global, però va costar una mica a vegades adaptar-me a entendre que l'arquitectura no és tan sols una cosa que es dissenya i es construeix, sinó que té altres possibilitats de exploracions de camps que permeten certa innovació i certa manera de prendre dins de l'arquitectura. Molt bé, doncs bueno, i finalment per cloure la jornada ens hauria de passar-li la paraula al conseller, honorable senyor Santi Vila. Moltes gràcies, doncs molt bon vespre a tots i a totes, molt bon vespre, degà del col·legi, president del jurat, president de la Fundació del Banc de Sabadell, senyores i senyors, doncs unes paraules breus, vista l'hora que és, però sí per subratllar alguns dels aspectes que han sortit més enllà de la formalitat i crec que venen a tom del que acabem de presenciar. En primer lloc, ho diré de la manera en què ho ha dit en Lluís, no? I jo crec que és realment transcendent i rellevant, no? És la de, el fet d'estar davant d'un veritable ecosistema de talent. A l'entorn de la idea de l'ecosistema de talent podem estirar una mica el fil i entroncar amb una de les raons que explica, per exemple, un dels catalans més ben posicionats del món, a l'MIT, Israel Ruiz, quan explica les claus del seu èxit. Diu, per què l'MIT a Boston ha fet el que ha fet? Diu, entre d'altres coses, ell diu per tres raons. Dues, ara potser no ens venen al cas, o potser sí, no? Que és el tenir un marc de competència, diu ell, una dinàmica a Boston molt activa, interuniversitària, de competència. L'altre, diu ell, tenir una ambició infinita, l'estar convençuts que el projecte més senzill pot ajudar a canviar el món, diu això, ho inculquem en els nostres alumnes des del primer dia, una ambició infinita, diu, però la tercera condició absolutament necessària és un ecosistema de talent. Ell ho expressa d'una altra manera, com ho expressa d'una altra manera Richard Florida i tants altres, però en definitiva ve a veure'm la capacitat de generar massa crítica i la massa crítica que es posi en relació. Jo crec que aquesta massa crítica posada en relació, aquest teixit, aquesta densitat, el tenim sense cap mena de dubte en aquest ecosistema català. I jo crec que iniciatives com la del col·legi, a més molt divertides, amb aquestes corresponsalies, ens inviten a veure com és de necessari mantenir
aquesta relació, aquest contacte que ens permeti, encara que sigui de forma virtual, estimular contínuament aquesta massa crítica, aquest ecosistema de talent. Crec que aquest és un dels elements més rellevants del propòsit de la mostra. I estic convençut, Degà, Lluís, que quan us vau plantejar com a col·legi tirar endavant aquesta iniciativa, estàveu pensant, entre d'altres coses, segur que en primer lloc reconèixer les persones i els despatxos que avui hem reconegut, però també, en el fons, doncs, estimular, generar un marc d'ecosistema de talent. Perquè el talent isolat deixa de ser talent, i a mig termini s'afoga, i és mort, el talent isolat. En canvi, el talent posat en relació, posat en una dinàmica de competència i posat en una dinàmica d'ambició infinita, doncs jo crec que és realment creatiu, és realment estimulant, ens permet progressar. Aquesta és, jo crec, la virtut d'iniciatives com aquestes, plantejades amb tota senzillesa, amb tota alegria vital, que aquest és un dels regals que sempre té el conseller quan us ve a veure aquí al col·legi, i que jo crec que s'ha de posar en valor. Aquest és el primer. L'altre, un fet ja més obvi, més conegut, però no per això menys important, i és que ara sí que definitivament, de grat o per força, jo diria que finalment de grat, sabem que el nostre món és el món. I per tant allò que vam fer segurament forçats per les circumstàncies, per una recessió duríssima i inesperada, per les seves magnituds, per la seva duresa, no?, que ens va obligar a replantejar algunes de les estratègies fins i tot de supervivència personal, doncs han esdevingut oportunitats i virtuts. I en aquests moments doncs, tenim, jo crec, plenament, perfectament assumit que el nostre món és el món. Seria desitjable, això sí, que poguéssim pensar des de Catalunya i actuar a qualsevol punt del món. Quan no podem només pensar des de Catalunya i actuar a qualsevol punt del món, sinó que pensem i actuem a qualsevol punt del món, de fet, doncs això no, tampoc hauria de ser especialment greu. De fet, en altres contextos del món no ho és. Jo que tinc el plaer i l'honor de compartir taula els dimarts al matí amb un home, jo crec, amb visió molt planetària, que és l'Andreu Mascollell, ell sempre em diu, aquí els europeus us estresseu molt amb tot això. Diu, i en canvi jo que vinc d'una cultura molt diferent, la cultura nord-americana ho dona perfectament assumit que el seu món és el món. I per tant els pares quan veuen que el nano o que la filla els hi marxa no consideren que allò és especialment traumàtic. Diu, aquí, i encara més a Itàlia, la gent no abandona la família materna si no és amb la força dels Mossos d'Esquadra, no? Perquè per poc que puguin, no? Els països llatins, doncs els hàbits de vida, els costums són uns altres, no? Tot això s'ha trencat. I ara podríem fer molta broma, però una mica forçats per les circumstàncies, la realitat és que això s'ha trencat i avui es viu doncs, aquesta realitat absolutament globalitzada doncs, amb tota l'ambició, amb tota la normalitat, amb tota l'alegria necessàries. També és veritat que aquesta oportunitat està plena de dificultats i segurament una de les contribucions que podem fer al govern de Catalunya en aquest sentit és seguir generant condicions, estímuls perquè el sector aquí a Catalunya estigui fort. Estigui fort vol dir que estigui musculat, que generi iniciatives, que generi projectes. Poc a poc, tímidament, l'administració tornem a ser client. Poc a poc, tímidament. La Generalitat en som els últims. Ha arribat el món local, ha arribat també el govern de l'Estat i poc a poc la Generalitat tornarem a ser clients. Enguany, la setmana que ve el Parlament de Catalunya aprovarà ja pel Departament de Territori un pressupost de més de 1.600 milions d'euros. Iniciatives de les empreses del grup del departament a banda. Per tant, a poc a poc tornem a ser clients. Però a banda de ser clients, saben, i sabeu, jo ho vaig dir en aquesta sala a l'inici de la legislatura, que no donarem per aprofitada aquesta legislatura si no resolem per fi un instrument com pot ser la llei de foment de l'arquitectura, una llei de qualitat de l'arquitectura. Tenim els treballs pràcticament acabats i per tant encara que ens han retallat un any la legislatura, ha estat una legislatura de retallades també en calendaris, doncs jo vull pensar i us ho dic ara doncs, a mitjans de febrer, que abans que es dissolgui el Parlament, com a mínim el govern haurà pogut aprovar el projecte. Crec que seria una pena i seria un error polític greu que tota aquesta feina que s'ha fet en aquests dos anys i mig llargs doncs ara quedés interrompuda i ho fiéssim tot a la sort d'una nova legislatura que quan comença vés a saber quina serà la seva agenda de preocupacions i d'interessos, etc., encara que no hi haguessin canvis de color polític, perquè sabeu que això
cada persona i cada conseller és un món i per tant les prioritats poden ser les que siguin. No, per tant, jo crec que ho hauríem d'aprofitar. Em consta, en els despatxos últims que he fet ja amb el director general, que hem resolt d'una forma satisfactòria pel sector, pel col·legi, satisfactòria també pel govern, per l'administració, l'objectivització al màxim de lo subjectiu. Objectivem al màxim què entenem per elements a tenir en compte en un concurs, en una adjudicació d'un projecte, quan parlem de qualitat, quan parlem de sostenibilitat, quan parlem de diàleg fluït amb l'entorn. Jo crec que aquestes variables que us vam invitar a resoldre els heu resolt molt bé, es podran recollir perfectament a la llei i per tant en concursos que es plantegin doncs donarem la cobertura necessària, que era l'objectiu del departament, en aquells processos de licitacions d'obres i de projectes que doncs, ara doncs, lamentablement tot ho fiaven al preu, o majoritàriament al preu. També ens hi ha ajudat, com sabeu, les modificacions des del punt de vista de directiva europea. La directiva europea, molt més rígida a l'inici de la legislatura, es va modificar i ens invita a aprofitar aquesta finestra d'oportunitat. En definitiva, ecosistema de talent, el nostre món és el món i, mentrestant, jo crec que heu de ser molt exigents amb el govern perquè no deixem de generar els estímuls, les condicions, perquè aquestes mostres, doncs, en definitiva, doncs, siguin sempre una exhibició de projectes interessants, que un projecte és interessant, i amb això acabo, perdonin que m'allargui més de l'imprescindible, es nota que el Col·legi d'Arquitectes hi estic a gust jo, Lluís, un projecte és interessant quan està fet a Barcelona i l'entén un esquimal. Estan d'acord amb mi? O al revés, i un projecte doncs deixa de ser interessant quan no s'entén, quan no s'entén, quan un projecte està carregat de veritat, està absolutament vinculat al lloc on es produeix i la tradició que produeix, però parla un llenguatge rabiosament modern, l'entén un esquimal i l'entén un ciutadà de Barcelona. Quan això ens passa, doncs les mostres fan goig, com és el cas. Felicitats.